Qualsevol activitat humana té un impacte sobre el medi ambient i l'activitat sanitària no és una excepció. Per tant, hem d'aconseguir que les maneres de treballar i la sistemàtica general del treball d'atenció sanitària que fa l'ICS als seus hospitals i als seus centres de primària tinguin en compte la protecció del medi ambient. Una de les més importants és la certificació ambiental EMAS, que és un certificat de qualitat ambiental dels més exigents que existeixen. En aquest moment tenim 135 centres certificats amb aquesta certificació, vol dir que aquests 135 centres tenen molt en compte l'impacte ambiental que generen a l'hora de treballar i es treballa per millorar contínuament aquest impacte. El EMAS és un certificat mediambiental de la Unió Europea i que els centres que volen entrar dins del projecte han de complir una sèrie de requisits, tots mediambientals, de consums i de residus, de consums energètics i d'emissions de CO2 i de normativa. És un prestigi de fer la feina ben feta i que tu sabràs que estàs conforme amb el medi ambient. Bueno, l'ICS principalment el que fa i que tenim ja fa anys que ho fem és una contractació de l'energia elèctrica amb garanties d'origen renovable. Això vol dir que nosaltres quan fem la contractació elèctrica és un requisit imprescindible per a les companyies que liciten que ens certifiquin que l'energia que nosaltres consumim és energia que ve d'origen d'energies renovables. No estem consumint energies d'origen fòssil, per tant no estem emetent diòxid de carboni a l'atmosfera. Un dels grans projectes que hi ha hagut darrerament ha sigut la implantació de la flota de vehicles sostenibles, que va començar el 2019. Des del 2019 al setembre va començar els primers vehicles. En aquest moment aquests vehicles ja han fet més de 5 milions de quilòmetres i això vol dir una disminució de 350 tones de CO2 que no s'han emès a l'atmosfera perquè aquests vehicles són sostenibles i no són de benzina. Aquests vehicles s'utilitzen sobretot per fer atenció domiciliària, tant a l'atenció primària com a l'hospitalització a domicili. També s'utilitzen per manteniment dels edificis, els operaris de manteniment que van de centre en centre. Hi ha 409 vehicles, dels quals 176 són elèctrics purs, és a dir, que tot el seu consum no genera cap emissió de CO2, perquè a més a més l'electricitat que consumeixen la carreguen en els nostres centres i com que l'energia està garantida d'origen renovable, doncs totes les seves emissions són zero. Dintre del club EMA surt la idea d'agafar residus que generem en l'Institut Català de Salut, com pot ser els residus de roba dels hospitals i de les bateries dels hospitals, que estan en bones condicions per poder fer algun subproducte que també serveixi doncs, per alguna activitat dintre del mateix hospital o l'atenció primària. En principi vam pensar en la bugaderia de l'Hospital de Bellvitge, que té bugaderia pròpia i doncs, allà renten roba tant d'uniformes com de llenceria de molts hospitals, inclòs l'Hospital de Bellvitge i altres propers, i de l'atenció primària. Clar, allà es llançava molta roba que està doncs, en un estat una mica doncs, que no es pot posar en els llits o que els propis professionals doncs, no poden emprar i que es llança molt residu tèxtil. Clar, aquest residu tèxtil hi ha molta part que està en bones condicions i que es poden fer peces doncs, per dispensar doncs, medicació, per exemple, o per traslladar la pròpia roba bruta de les plantes a la bugaderia. I així millorem la gestió dels residus perquè no se'n genera tant residu i fem articles que substitueixen el plàstic. Un altre projecte que tenim en marxa també és la recuperació dels acumuladors tèrmics, que són les pastilles de fred que porten les vacunes quan es transporten. Els acumuladors de fred en tenim de dos tipus, en tenim de tipus tou, tipus bossa i tipus rígid, i serveixen per transportar, distribuir els medicaments termohàbils o les vacunes que arriben als centres d'atenció primària. Un cop les vacunes o els medicaments arriben als centres d'atenció primària, nosaltres els dipositem dins de les neveres, aleshores ja no els necessitem. Són uns acumuladors tèrmics que tenen una gran qualitat tècnica, estan en perfecte bon estat, encara no han acabat la seva vida útil, i tot i que no siguin un residu perillós, és un residu relativament fàcil de gestionar, en tenim en grans quantitats.
necessitats. Aleshores, ja fa anys que vam començar a intentar buscar alguna manera per donar-los una sortida. Primer el que vam intentar va ser que l'organisme pogués reutilitzar aquests acumuladors en la seva pròpia línia de distribució. També en serveis interns dels centres d'atenció primària o els serveis hospitalaris, com serveis de rehabilitació, serveis de farmàcia, van poder reutilitzar alguns d'aquests acumuladors. Tot i així, degut al gran volum d'acumuladors que teníem, seguíem tenint molt excedent i no eren suficients aquestes sortides. Aleshores, vam començar a buscar alternatives i és així com vam contactar amb diferents empreses, entitats del tercer sector, grups de recerca, empreses, cooperatives, organitzacions que s'encarreguen de treballar, distribució d'aliments, sobretot en fresc, que podien estar interessats en reutilitzar aquests acumuladors. I no és fins aquest any, o quan hem aconseguit donar més de 8.000 acumuladors, que és una xifra important, a diverses entitats. Els objectius ambientals que tenim més grans és la disminució del paper, la disminució del consum de l'energia, i això s'aconsegueix sent més eficients i consumint el que consumim que sigui renovable. Hi ha en perspectiva la implantació d'una altra certificació que és la ISO 50001, que és una certificació de qualitat en la gestió energètica, que fa que els edificis siguin més eficients i més sostenibles. I altres projectes que també estan en cartera, diguem-ne, és la implantació progressivament de l'energia fotovoltaica en els nostres edificis, és a dir, posar plaques per poder autoconsumir l'energia i no haver de dependre de fonts exteriors que són menys sostenibles. L'ICS és una institució que es cuida de la salut de les persones i cuidar el medi ambient també és cuidar la salut, perquè té una conseqüència directa.